Consumillor. Avui trobem a la nostra consumillora a Picassent. Alba és una xica molt compromesa amb el reciclatge. A la seva casa separa els residus per aportar-los al contenidor corresponent. Té un poal per als envasos que tira al contenidor groc o a una màquina de reciclatge. Un altre per al paper i cartró que col·loca en el contenidor blau i un altre per als desfets orgànics que tira al contenidor marró. D'aquesta manera, disminueix el volum de residus reduint el consum d'envasos, reutilitzant recipients de vidre i donant un nou ús a materials de desfet. Reciclant, obtenim molts beneficis, protegim el medi ambient i estalviem recursos naturals. Recorda, practica l'economia circular. Allarga la vida dels productes. Dona'ls un segon ús. El millor residu és el que no existís. El planeta t'ho agraeix.